Alguns negocis han tornat a l'activitat aquesta setmana aprofitant l'entrada a la fase 1 del pla de desescalada. Entre aquests, els bars i restaurants. Si es pot obrir, anar començant a treballar, perquè clar, és que si no l'economia s'anirà tot en orris. Vull dir, hem de començar a bellugar-nos a tots una miqueta, amb precaució, evidentment, però ens hem de començar a bellugar tots una miqueta. Bueno, hem tret algunes taules i a veure com va. Si igual a migdia o cap de setmana hi ha més moviment, doncs ficarem més taules o no. De moment tenim les taules de sempre, separades. Tenemos que trabajar, o sea, hay deudas que pagar y yo creo que trabajando yo creo que lo conseguiremos, yo qué sé, antes. De momento vendré yo solo porque claro, aquí éramos tres personas antes trabajando, en verano cuatro y de momento con uno creo que bastará. Fue un desconfinament una mica dur. Vull dir, per mi les mesures higièniques que les estem complint a la perfecció, són un pèl dures, no? El fet de controlar que la gent que s'aixequi tornis a netejar la cadira, desinfecta la taula, la gent que t'entri d'un amb un al lavabo, desinfecta el lavabo, que es rentin les mans amb hidrogel abans d'entrar, és durillut. La reobertura del sector no ha estat, però, majoritària. Alguns han decidit esperar perquè, de moment, els números no quadren. Si fas els números reals amb els ingressos i amb les despeses que tindràs i l'afectació i després la dificultat per servir aquesta gent un cambrer sol, vull dir, les dificultats que tindrem doncs són peculiars i a més que no només servim begudes, sinó que servim menjar. Des d'aquest passat dilluns també s'ha reincorporat un percentatge del petit comerç. Si no comencem a posar una mica les coses en marxa, al final crec que tots els locals haurem de baixar la persiana, o sigui que anar provant amb molta cuidado, amb molta una mica de por, però bueno, amb les mesures de seguretat, per les clientes i per mi mateixa, i tirar endavant. En aquesta tornada els negocis assumeixen les noves mesures de seguretat i higiene. Mentrestant, en el cas de les terrasses, ja han rebut les primeres advertències perquè es compleixi amb les restriccions i les distàncies entre clients. L'entrada a la fase 1 permet l'obertura d'allotjaments turístics. Encara són pocs els que s'hi han atrevit. Un d'ells és el càmping Trilles, a la platja de Tamarit. Ho ha fet de forma parcial, obrint una zona de bungalows i una part de parcel·les per acampada i per autocaravanes. Turisme internacional, de moment, inexistent, en reserves, i en parlarem si en ple estiu. I del local, que ens vindrien molts clients de la província de Barcelona, clar, no hem passat ni de fase. La nostra major clientela són de la província de Barcelona. I Tarragona són els que poden venir, que de moment no són gaires. El càmping Trilles ha encetat ara una temporada diferent. Igual que la resta d'establiments turístics, ha perdut completament la finestra de Setmana Santa i el Pont de Maig. Els responsables confien remuntar, però són conscients que l'evolució de la temporada dependrà també de les mesures de desescalada imposades pel govern, especialment pel que fa a la mobilitat, tenint en compte la procedència dels turistes. Aquesta setmana els concessionaris han tornat a obrir les seves portes. Els gairebé dos mesos de confinament han deixat la xifra de venda de vehicles a mínims històrics. Durant aquest temps, però, els concessionaris no han deixat de treballar i han digitalitzat els seus serveis de venda i postvenda per poder atendre igualment els clients. Aquesta caiguda de les vendes, però, es pot veure compensada per altres serveis, com el del lloguer de cotxes. Utilitzar els serveis públics de transport li donarà una mica de respecte i miraran de tindre el seu transport o la seva mobilitat, que hi ha moltes maneres de tindre mobilitat. No és només comprar un cotxe, és llogar un cotxe, és comprar una moto, és comprar una bicicleta elèctrica. Pel que fa als tallers, aquí el negoci no ha caigut tant, perquè durant el confinament va seguir sent un servei essencial. Ara, amb la desescalada, les agendes d'aquest servei s'estan omplint a bon ritme, i és que la gent vol deixar el cotxe a punt per quan tingui més llibertat de mobilitat.
Des de la crisi econòmica del 2008, que la Universitat Rovira i Virgili arrossega unes finances delicades, ara la nova situació provocada per la pandèmia del coronavirus deixarà un escenari encara pitjor. La URB calcula que la Covid-19 li generarà una pèrdua de fins a 6 milions d'euros. La davallada d'alumnes internacionals, la reposició d'equips que han cedit i la compra d'equips de protecció individual per a treballadors i estudiants en són les principals causes. El Covid l'únic que fa és espinjar-nos encara més avall amb aquesta situació amb la que ja ens trobàvem de pressupostos molt precaris, sense poder renovar materials, equipaments, arreglar els nostres edificis, etc. Per aquest motiu, la universitat ja està analitzant la situació per tal d'optimitzar recursos. Una de les mesures d'estalvi és convertir estudis que fins ara eren presencials i tenien poca demanda en virtuals. De fet, en les preinscripcions, la URB ha notat un augment de demanda en tots els estudis online. ...274 metres d'eslora, 48 metres de mànega i una capacitat de càrrega de 158.000 tones. El petrolier l'ENIP ha passat pel moll d'Andalusia del port per descarregar prop de 25.000 tones de cru que subministraran matèria primera a la planta d'elaboració de betum asfàltic i altres derivats, situada al polígon sud de Tarragona. D'origen mexicà, és una de les embarcacions més grans que ha accedit mai al pantalà de Cesa. Ha passat un dia al port de Tarragona amb descàrregues parcials prèvies perquè el calat del pantalà hauria estat insuficient per atracar-lo sencer.